amics, amigues, companys i companyes, amics d'Aragó, dames que compartim reptes i que tots temps som al nostre costat, amics del PSC, benvinguts tots. Benvinguts a aquest acte de presentació de Maria Vergés com a candidata d'Unitat d'Aran als propers eleccions al Consell General d'Aran, el que se celebrarà el proper 28 de maig. 99 dies que són clau en que la Val d'Aran continuï avançant. 99 dies en què els aranesos continuïn havent un govern d'unitat d'Aran. Maria, síndica, amb valors i amb valentia, que met en centre totes les persones que viuen i treballen en Aran, aranès i tot. Bé, doncs a començar l'acte, iniciem aquest acte de presentació de Maria Vergés com a candidata d'Unitat d'Aran per la sindicatura de Consell General d'Aran, de la mà de Juan Antonio Serrano, baile de Viella i Mijaran, cap bloc aranès, i com a no, el centre de la Val d'Aran. Lluna Viella de tutti. Vicesíndic primer del Consell General d'Aran, és secretari de Desenvolupament Econòmic d'Unitat d'Aran i ens darà la benvinguda al seu municipi, perquè celebràvem els actes si ho implica, també el permís també de Vanessa Fandiño, que jo m'he de referent. Juan Antonio, deputat. Bueno, en primer lloc, benvinguts tutti, magnífica síndica, ex-síndica, consellers, cossos, president de la Diputació, representants dels Consells Comarcals també elegits. Benvinguts a la Val d'Aran i en aquest cas a Viella. Jo solet m'han dit que me cal presentar per a Viella de tutti, que ja portant 7 anys d'identa, i penso que ja ha quedat marcat en la població. El solet volia dir de Maria que pensi que és la persona més indicada, sense cap de dubte, que és que ja un cop era síndica d'Aran. És una persona que yo me volia preparar, porque me dice usted, Juan Antonio, prepárate un poco las cosas, que a veces mucho elaboraba, ¿no? Me la volia preparar, però, bueno, preferit que sigui a tal, que m'hagués que ensenyava a tal, no? És una persona valenta, treballadora, tenaz, en aranès no sé com ell, però tenaz, no s'ha entendido tot. Sobretot, bueno, volia dir que ha estat treballant durant aquests anys, he estat a Son Cantú, treballant i la veritat és que hi ha una persona que duia una vida extraordinària, superpreparada i que pensi que era millor candidata sense cap de dubte de continuar estant era síndica d'Aran. Volia dir un petit rebrembe perquè jo m'embrembi que de multicos no ens embrembam que en aquests 4 anys hi ha pandèmia. En aquella pandèmia, tant Paco com Maria, jo també com a Valle de Viella, estàvem treballant dia a dia en unes situacions molt complicades, a res sabia res. Hi havia un dia que digué Maria, que era la veig consellera de Sanitat, hi ha 3 pastilles i hi havia 3 persones ingressades en l'hospital. Hi havia vacunes, no se sabia res. Vull agrair-li, penso en nom de tota la Val d'Aran, l'esforç que sé que en aquest moment. Maria, gràcies. Paco també, perquè la veig eres el síndic. Res més, continuant governant, que és el que al final cal, que continuarem, com ha dit Marc. Gràcies. Ara ja us aniran dient d'altres causes els pròxims que la presentaran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Juan Antonio. Unitat d'Aran, un partit nacionalista aranès, progressista i taurí, que tots hem treballat en favor de la llengua pròpia d'Aran i la nostra cultura. He defensat els drets de la Val d'Aran i l'autogovern aranès. Això és possible, entre d'altres causes, aquest avui veu el suport més enllà de la Val d'Aran, en les institucions catalanes i també de l'Estat. En aquest sens, l'agents de la relació entre PSC i Unitat d'Aran, amb els que compartim valors i que és basada en la lleialtat i respecte mutu, avui ens acompanyen en aquest acte companys del PSC,
que han volit estar ací en un dia pla important entre el present i el futur de la Val d'Aran. Doncs ara prenc la paraula Joaquín Fernández, secretari de Política Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Per aplaudir. Bona tarda a tutti. Vinc en representació del Partit dels Socialistes de Catalunya. El nostre primer secretari, el Salvador Illa, avui el tenim a les Terres de l'Ebre i us envia lògicament un missatge de recolzament i de suport a la nostra estimada síndica. Jo voldria explicar una mica que fa uns mesos hem tornat a signar un protocol de col·laboració entre la Unitat d'Aran i el Partit Socialista. Paco i la Maria van estar a la instal·lació del partit. Aquell dia la síndica parlava que el PSC és un interlocutor a Catalunya que defensa els interessos dels aranesos a les institucions catalanes. Això és el que intentem i intentarem els propers anys, que crec que és el que hem estat fent fins ara. Per una persona com jo, que soc de l'àrea metropolitana de Barcelona, una comarca d'1 milió d'habitants, venir a un territori que no hi viu tanta gent, fantàstic i tan maco com aquest, que té aquesta cultura, aquesta llengua pròpia, aquest folklore, aquesta identitat, per mi és una enveja sana. Vull dir, jo crec que entre tots l'hem de protegir perquè és un luxe amb els temps que corren, que per desgràcia vivim en societats que tot això es perd, la cultura autòctona i originària, i en aquest cas la riquesa de tenir una llengua. Simplement, no vull allargar-vos, dir-vos que teniu tot el grup parlamentari socialista, tota la feina a Madrid, el govern, que aquí tenim el Pablo, que és un gran representant del govern d'Espanya, Perdó, no he saludat els companys del PSOE, del president de la Diputació, els alcaldes i alcaldesses d'aquí del costat i els de la vall, i simplement dir que nosaltres estarem sempre al costat vostre en la defensa de la diversitat territorial, l'autogovern, agermanats en defensar la singularitat aranesa i l'ideari socialdemòcrata. Jo simplement dir-vos aquest missatge i gràcies, és un honor poder estar aquí en la presentació de la Maria. Gràcies. Força gràcies, Joaquín. Doncs bé, Aragó és un dels nostres veïns, un territori amb aquest de l'art de compartir viatges i muntanyes, compartint reptes de present i de futur. A tal com a projectes, com poden estar la millora de les comunicacions, el despoblament i les bones infraestructures, etc. En definitiva, uns servicis públics de qualitat, atelar i amb una amistat. Doncs bé, prenc la paraula Miguel Gràcia, president de la Diputació de Huesca, alcalde d'Arenys i company que també ha volit estar ací a nosaltres. Bona tarda a tothom. Gràcies Maria de Pujar, evidentment, com a no. El Joaquín, el qual coneixem els companys de Lleida també, però Joaquín van fer batalles lejanes ja amb ell. Alcaldes, Paco, evidentment amic, i Marcel i Esther, la gent d'Aragó, a tots, companys. Bueno, ho ha definit l'alcalde Viella, jo l'aranès no el parlo, l'entenc. Quasi parlàvem un poc d'aranès quan pujàvem a vendre raïms aquí a Viella, aquí dalt al Riu Negre, en el tractor des d'Arenys, que l'alcalde se n'ha d'acordar d'aquells temps, els joves no, evidentment. Bueno, Maria, tenaç, treballadora, nosaltres li diem agraïment des de l'Aragó, perquè Maria va ser la persona que ens va atendre, ja després de Paco, evidentment, va ser el nostre contacte, i nosaltres vam viure moments que necessitàvem un apoyo, i que ella va vindre a Osca, me'l va donar, i després li va costar alguna barrada dient en els d'això, perquè va ser valenta i ens va apoyar clarament. Estic parlant de les Olimpiades,
que ha sigut un poc de trauma per tots dos d'aquest territori. Maria també en qüestions de mobilitat hem anat coneixent i hem anat treballant. Després ha sabut formar un enteniment de frontera, un enteniment que també ha comportat que aquest país, Vall d'Aran, aquest país, la gent del territori del mateix país, aquest país, Vall d'Aran i Ribagorça, avui estiguem liderant el que és l'Associació Nacional de les Muntanyes. Van començar Paco, ara Marcel, Esther Estallí, Maria Polla, clarament el tema, i entre Ribagorça i Vall d'Aran s'està liderant tot el que és el moviment de les muntanyes, i això ha sigut també per un treball i un esforç. Ha fet frontera, i per nosaltres frontera és convivència, Maria, tu ho has sabut fer. Un enfrontament que en aquests moments també la frontera s'ha convertit molt en enfrontament. Nosaltres hem conviscut sempre en aquest hospital, en aquestes discoteques d'aquest territori, vam aprendre a esquiar aquí dalt de la Tuca, vull dir que és això la frontera, i ha sabut mantindre aquest esperit de frontera que tradicionalment la gent tenia, que avui desgraciadament se mos ha desvirtualitzat un poc. I com m'enfoquin, celebreu en el tema, i vull acabar dient que la legislatura ha sigut molt complicada, però estic segur que te ho agrairà la gent, que us votaran i que tornareu a guanyar. Tenint en compte que deu de ser una comarca, un territori, una vall molt apetitosa dins de lo que és l'estructura catalana, perquè sou, jo us diria, la força, no sé si més a prop del PSC o del PSOE, però bueno, són un poc aquests diferents, però comptau en la nostra col·laboració amb els companys de Lleida del PSC, l'heu tingut sempre per treballar, i evidentment ja sabeu on som, i gràcies Maria, seràs una bona síndica. Gràcies, Miguel, per les teves paraules. A la seguida prenarà la paraula a Paco Boya, president d'Unitat d'Aran i secretari general del Repte Demogràfic. Molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies per haver invitat a aquest acte. Penso que és un acte molt important per nosaltres com a partit, sobretot a Maria com a candidata, per jo també com a president d'Unitat d'Aran en aquest moment. Vull agrair també molt especialment la presència de Joaquim, que ha vingut des de Barcelona en representació del PSC, de Judit, i també a Miguel, amic, que com sabeu han estat al nostre costat, a massa del Marcel, d'en Esther, de Montanull, també a la presidenta de la Ribagorça, que també per ací, alcaldessa de Vilaller, en fi, a tots i a totes, però molt especialment volia adreçar les meves paraules també als companys d'Aragó, perquè és veritat que d'Ameri ha guanyat moltes batalles, com digui Miguel, estem governant de la mà en moltes àrees, de la política, també quan hi ha hagut dificultats, en compartir també multi-esforços en àmbits com ara Nacional 230, en àmbits com ara Salut, en la col·laboració. Com molt ben ha dit, en aquest moment estem liderant a nivell de tota Espanya una qüestió que no era evidenta, que hi ha reconeixement de zones de muntanya al nostre país. En això treballam, jo comencé, Marcel, que aquí ho ha pres el relleu, a massa de Maria, que tots ja ha estat vinculada. Per tant, penso que això també és una àrea que cal destacar. Però bueno, avui, és veritat que hem assistit a parlar de Maria, a dar-li suport, a dar-li costat, com sabeu, Maria pren el relleu, jo he estat 25 anys, ara he pensat, bueno, ja és càlculs, 25 anys candidat a síndic, que ell ho dic. I avui, soc especialment content, feliç, perquè penso que vam a un acte on vam dar relleu a una persona que ja és síndica, i que va ser la nostra candidata a la sindicatura de la Val d'Aran, que a nosaltres el càrrec més important que cau carrer del nostre partit pot ostentar. Penso que avui metem valor perquè, a més, cau carrer l'estament d'una manera ordenada, estament sense crispació, no hi ha cap de tensió,
clavells de partits, en el que al contrari estem en un procés amb molta estima, no? Amb molt de carinyo entre tutti i amb molta voluntat d'ajudar i que això gesque bé. No? I això et digui perquè no en els partits t'estem més fàcil de relleus i t'estem més fàcil que aquestes causes passen d'una manera tan fluida. O sigui que normalment hi sol haver tensió, normalment hi ha discrepàncies, en canvi penso que en aquest moment, que és un bon moment de l'Unitat d'Aran, ja guanyarem bé les passades eleccions, i per això també t'estem, encara que hi hagi gent que no hagin tenit, t'estem pensat que el moment de dar un relleu és quan les causes van bé. No? Jo prenia el relleu d'Unitat d'Aran molts anys, en l'any 99, me sembla Artur, no sabi ja, s'han passat tants anys, però en aquest moment Unitat d'Aran era un partit que governava un ajuntament i havia dos consellers del Consell General d'Aran. Per tant, sigue molt difícil. Tant nosaltres com a partit sigue enormement complicat recuperar, governar i tornar a ser un partit de referència en la Val d'Aran. Jo no he volut que el meu successor o successora, en aquest cas, se trobés en una situació com aquesta. He pensat que el millor del nostre país, el millor del nostre partit, era dar-li a la persona que hagués d'entestar aquesta nova etapa del país, a la persona que hagués de prendre el relleu, dar-li les millors condicions possibles d'afrontar un repte que estem un repte complicat i un repte difícil, perquè encara avui, encara que partim d'una situació incòmoda des del punt de vista polític, en política no se regala jamais a res. Que molts cops has un adversari potent, com algun hagut molts anys, et guany, però molts cops l'adversari és tu mateix, per la teva incapacitat de mobilitzar, per la teva incapacitat, per la pròpia comoditat de la situació, de mobilitzar la gent, de mobilitzar la teva gent, de persones que ja dan les causes per ell. Davant d'una campanya electoral jamais hi ha res d'ell. Tot s'ha de guanyar, tot s'ha de lluitar, tot s'ha de plejar. I per tant, jo us vull lançar un primer missatge. En aquesta campanya ens haurem de mobilitzar com jamais per dar suport a la síndica, als nostres candidats, alcaldes i alcaldesses, i per tant tornar a un resultat que sigui un resultat còmode de governar, no per la comoditat de lo que representa no haver oposició, que no hi ha cro, no se tracta tant de no haver oposició, sinó se tracta d'haver una situació que ens permete avançar el país com avui hem estat. I això implica, sí, haver majories que ens permeten, com digui, prendre decisions, avançar, dar pas i decidir-hi, i pensi que aquest sigui el gran repte d'aquestes eleccions. Almenys tornar a repetir aquest resultat que ens permet governar la majoria absoluta. El país ha molts reptes per davant. Maria les coneix millor que res, sigui Amador, hi ha els consellers, tots hi coneixen molt bé les dificultats. Miguel citava la pandèmia, les dificultats que ho hem viscut. Maria això que ha viscut en carn pròpia perquè sap de les dificultats que hi ha en un territori com el nostre, que hi ha autonomia, que hi ha autogovern, però que també vol dir que aquella gestió és una gestió que s'ha de plejar, que s'ha de batallar també la Generalitat de Catalunya i per tant en aquest moment evidentment ens manquen inversions en àmbit especialment de la sanitat, també en multidauti, però especialment en àmbit de la sanitat. Jo volia agrair a Maria el treball que ha fet en aquests 2 anys que ha hagut de la sindicatura, que ha estat la síndica d'Aran, el treball de negociació que ha fet i que en aquest moment hi hagi un compromís de la pròpia Generalitat per millorar aquelles infraestructures, aquelles inversions, i això no ha estat gratuït, ha estat perquè de bona manera hi ha hagut caucarrers que ha estat capaç de negociar i que ha estat capaç d'entendre, de comprendre el present que avui el país. I aquesta negociació no hi ha res, diguem-ne, extraordinari quan parlam de Maria. Maria, ja que ha dit Juan Antonio, Maria és una persona tenaç. És que la bomba que t'ha costat et sabem bé, perquè és difícil a cops, en fi, canviar, diguem-ne, el tipus del parc. Si Maria ha dit que la direcció del nord,
dir que cau un aixunyau a l'esquerra, un aixunyau a la dreta, és difícil. Però és veritat que amb aquesta tenacitat també hi ha una capacitat de diàleg molt important que també ha fet que, de vera manera, en una mesura, l'equip que hi ha avui a Bestians, el Consell General d'Aran, s'ha cohesionat en un atur de Maria. Pensi que també us vau dir que en política avui de més persones a tal. Persones amb aquesta capacitat d'enfrontar-se a les adversitats amb decisió, amb fermesa, amb voluntat també de superar-les. Maria ha dit que vostè agarrar el taule pels cordes, no? Doncs això, agarrar el taule pels cordes, plantant-se en Parlament de Catalunya, dient, com s'ha dit en castellà, les verdades del barquero, als senyors que estan en la plaça Sant Jaume, per tant, en a valer el que entenem que el nostre dret com a país, els nostres drets com a ciutadans. Per tant, jo penso que no pugui dir de massa causa més. La Maria, la Mamalor, del multi de vosaltres i multians que treballam, que heu conformat equip, tots estem a l'ombra d'Arturo, que hi ha aquí, que no he dit res, que no se volia metre en primera fila, però que tant nosaltres estem de referent. Ha estat una persona que ens ha ensenyat tot el que sabem en política, però sobretot ens ha ensenyat a estimar aquest país. Crec que això és veritat que tot hi hauem aquest, no sé com diguem, aquest segell, aquesta marca que ens ha metre tostem per davant de totes les causes l'interès del nostre país. Jo, l'altre dia, que molts cops me demanen de quin partit soc, jo tostem dic, bueno, jo soc d'Unitat d'Aran, no? Jo és veritat que expliqui que hi ha un partit, que hi ha una relació, un protocol amb el PSC, que jo en aquest moment ostenti la responsabilitat del govern d'Espanya, però jo soc d'Unitat d'Aran. De la veig m'he dit, bueno, però vosaltres què ets? Dic, nosaltres hi ha un partit de territori, Ella ha dit que hi ha veritat, que hi ha socialdemòcrates, que hi ha veritat, però la nostra ideologia és el nostre país. Ella ha dit, treballam perquè la gent d'aquest país viu millor, perquè la gent d'aquest país hagi més oportunitats, perquè la gent d'aquest país també se sent orgullosa d'estar-ne. I això penso que en una mesura que ho hem aconseguit. Jo, de veritat, en aquest cas, us parli com a president d'Unitat d'Aran, jo me sentisc molt orgullós d'aquest partit. Me sentisc molt orgullós que avui Maria prengui aquest relleu, me sentisc molt orgullós que hi hagi persones com Amador, com a Marc, que són alcaldes d'una nova generació també que han anat a Aran, en el cas de Marc, perquè sabeu que Marc va ser proper alcalde de Nalta Aran, no? Marc, prepara-te. Ja ho hem fet com a Oriol, com a Andreu, Josep Canut, que tots estem aquí també, gràcies. En fi, Chicho, que ja hi veterà, company. En fi, tot i totes. Joanet i Álvaro, que estan aquí a la tècnica, que per ordenadors no serà. Per tant, que és aquí el partit més equipat tècnicament de la galàxia. Gràcies. Bueno, com que s'ha prou, Maria, te toca afrontar un repte que és difícil. Jo sabe el que estàs sentint en aquest moment. Jo també hi he passat. Hi ha un cert rèptic a l'hora de guany l'examen o la revàlida que has de passar davant de la gent. Al final, la nostra cara serà la tua, perquè la gent te va a votar a tu, te va, en certa manera, a jutjar a tu, per el que has fet en aquests 2 anys, però jo penso que el que li cal explicar a la gent no el que ha fet en aquests 2 anys, que és més que evident, hem parlat de la pandèmia, etc., sinó per el que pot significar de canvi cada vegada país que hi torni a haver una eina a capdavant del Consell General d'Aran. És molt important, que hi torni a haver una eina a capdavant del Consell General. I dic que hi torni perquè has en part darrer, que estic
en molt en els inicis, estic també síndica de la Val d'Aran, però en aquests moments és especialment important que a capdavant del Consell General d'Aran hi hagi una eina que a més sigui una eina com a Maria, que sigui capaç de representar els aranès i les araneses, però que també sigui capaç d'entendre els besonys que hi ha en aquesta societat, diria, nova societat del segle XXI, un segle que és ple d'incerteses, vam passar moments complicats, ja les hem passat, però seguim que encara em queden de difícils perquè ja ve dit com està el món, per tant, això d'una manera o altra ens va afectar. La veritat que el nostre ha estat un país d'èxit, diria Miguel, la llibertat només cau bé i avui, no passejar-se per Viella i veure de quina manera com està morint, diguem-ne, l'economia del territori, però no hi ha res d'et. Com he dit antes, cal continuar treballant, cal diversificar la nostra economia, cal millorar la nostra sanitat, cal treballar per les oportunitats de jovenir, cal treballar perquè la nostra gent gran sigui millor soñada, cal treballar perquè, sense dubte, el futur tots tenim un repte, per tant, cal que les millors persones que viuen en el país, les que són més capaces, les que són també més valentes, siguin a capdavant de la nostra màxima institució. Per tant, gràcies a tots i a totes els que heu estat ací, els que heu vingut, aquells que no han pogut vir però que segurament són ací de més cor i que ens estan dant suport. I sobretot gràcies a tu, Maria. Gràcies per estar valenta, per prendre la iniciativa, per voler-nos dirigir, conduir aquests propers anys. Us passa avui a tots de retorn, posant, treballant, perquè aquesta sigui una campanya d'èxit i que sobretot aquest èxit, perquè serà un èxit, sigui sobretot un èxit del nostre país de la Val d'Aran. Gràcies i gràcies. Gràcies, Paco, per les paraules. Suposo que soy com un revival, no? De 20 i pico anys que portava seu i ara ho he met en relleu. I relleu tranquil, que bé, no tots els partits de la Val d'Aran poden dir, perquè avui s'ha produït un canvi en el seu moment. Bé, avui a Sala Plia, poder avui, grans alcaldes, alcaldesses, en tots els municipis, això se nota que treball que has fet aquests anys també, que t'ha ben acordeu en va quan on era el meu nen, costa molt. No que es ven, avui ja han parlat tutti, avui hem vingut a presentar la candidatura de Maria a la sindicatura d'Aran, més la pregunta és, qui és Maria? Maria Vergés era persona que s'ha caracteritzat per la seva vinculació a l'àmbit de la cultura en primera instància, però després també la meva implicació en l'àmbit de la política aranesa des de ja cauquians. Penso que ell en aquest moment era persona que amassa totes aquelles capacitats de lideratge i també de capacitat de gestió que Caucarrés ha de besull assumir la responsabilitat de la sindicatura en Aran. Per tant, crec que era el millor candidata possible que podia presentar Unitat d'Aran en aquestes properes eleccions. Maria és una joana aranesa, accessible, i una ferrera defensora d'Aran i de les seves persones. Maria Vergés és, ante tot, la síndica d'Aran, la secretària general de l'Unitat d'Aran i una persona de la meva formació humanística i de la meva inquietud social molt gran i sobretot d'un amor a la terra de Val d'Aran i a la seva llengua força important. Això que més destacaria de Maria era la seva sinceritat. Ella és una persona fidel als seus principis i a les seves idees, ella generosa i treballadora, ella valenta. Quan ve la causa se li met en cap, en que no cartell no pare. Ella apassionada de la política, ella com a aiguada d'aire fresc. Maria és sinònim de treball, constància, respecte per les institucions i estima per son país. A part, d'una companya i amiga en la qual tothom pots confiar i comptar quan a cas de l'ajuda. D'en Maria hem convençuts i il·lusionats. Maria és Maria,
hi ha una valenta, decidida, amb capacitat de gestió, i que hi ha causes molt clares. El país i la gent que viu i treballa en Aran, ja diré, tot és aranès. Al long de tota la meva vida, també he volut formar part i participar d'aquestes activitats socials i culturals que s'han realitzat en la Val d'Aran. Això ha estat una manera de contribuir a crear valor en la nostra societat i de participar, com a digui, d'aquestes causes que me butjauen i m'apassionaven. I aquesta és una dels raons pels quals doni aquest pas en aquest moment, el de presentar-me com a candidata a la sindicatura d'Aran. Aquest perquè soc convençuda que he de besoin consolidar l'autogovern aranès com a única garantia de poder decidir des del nostre territori i de poder gestionar-nos en aquestes qüestions que ens tanyen. Aquest de la mà d'homes i dones que m'acompanyen en aquest repte que han demostrat la seva solvència al llarg de tots aquests anys. Una solvència que encarna sense cap dubte Unitat d'Aran. Penso que som l'únic partit capaç de gestionar aquella incertesa que ens entura i aquella incertesa que arriba davant de reptes com el canvi climàtic o la cohesió social. I per això que avui vos digui que no preni un compromís nou, sinó que refermi el meu compromís amb aquest país, amb la seva gent, en que la qualitat de vida dels aranès i araneses sigui tostem millor. Soc Maria Vergés i vull ser la síndica d'Aran en la plaça Aran i els aranesi en el que meriten. Creguin que aquest petit vídeo respon perfectament a la pregunta de qui és Maria. No pugui més que reafirmar les paraules. Maria és una valenta, treballadora, incansable, lluitadora en millorar la vida de tots nosaltres, de ciutadans i ciutadanes que vivim i treballem en la Val d'Aran, de tots i totes, sense excepcions. Una persona amb molta empatia, amb els seus companys de partit, amb els amics i amb la família. Amb aquests valors, és la millor candidata que podríem avui. Maria, queden 99 dies. I a comptar d'avui, Maria, síndica tostem. I bé, ara arriba un moment, que parlar Maria, a tal que era tu i tothom, i ànims. Després d'aquesta estona d'autobombo, doncs has de parlar jo. Vau assajar que amb veu clara que l'emoció no me puga. No podia dir altra cosa que dar-vos les gràcies. Gràcies per acompanyar-me avui, gràcies per les vostres paraules, Joaquín, Paco, Miguel, Juan Antonio i Marc. Gràcies a tots els que ets ací avui, també especialment als companys del PSC i als companys d'Aragón, amb els que ja ha dit Paco, Marcel, Esther, Coral i Miguel, amb els que no som que compartim termiera, sinó que compartim un combat que és un combat per aquella dignitat de la que d'algú parlen, i que hi ha la dignitat dels pobles de muntanya. Per tant, de veritat, gràcies per voler-me acompanyar avui. També jo no seria avui així si no sigués també per la concatenació de successi i de persones que d'una manera o altra m'han anat encaminant a que avui m'adreça a tots vosaltres. En primer lloc, a la meva família, els espais que ja en hagués en punt quan celebràvem el Congrés d'Unitat d'Aran, els 40 anys d'Unitat d'Aran, et digui, són els que jo m'han ensenyat a estimar el país, a saber què vol dir la paraula compromís.
Suposo que sense activitat no jo tampoc seria així. Per tant, el primer i el que jo he aprenut en casa, que després m'ha servit per la resta de la meva vida. Als companys i companyes d'Unitat d'Aran, gràcies per la confiança. No hi havia massa voluntaris més, tampoc, però en tot cas no me podia que agrair aquesta confiança que de morir meritar. Al llarg de tot aquest temps, Unitat d'Aran també ha estat a casa i a família, que també ha hagut de noms i cognoms, més enllà de que repetisqui els més agraïments vagin a tot i deixar-me que nomentar Paco Acaet, jo vull tornar sai que no li agrada, sai que més cagassarà quan es camp d'ací, més en primer lloc agrair a Arturo Calvetó, que t'ajuda ha estat com un pare, ha estat el referent polític i personal número 1 d'ajuda d'aquest partit, un exemple de coherència, de resiliència. Jo no he vist a més a res recuperar-se d'una derrota electoral com que Arturo, però que també ho hem d'aprendre. Ell no té diu que mos cus, diu que mos ha tingut cosuts tot aquest temps, per tant gràcies a Arturo. Paco, te podria dir la que has liat, Paco. Més en tot cas, ho hem format el que has dit, l'Amador, el Marc, ho hem format aquí pendent molti anys, jo en gran mesura he après la política amb tu, he après paciència, jo sempre que la crona és molt, jo me n'ha mancat tot temps força, he aguardat més enllà dels zeros i just, que hi ha habilitat que jo no havia molt treballada, per dir-ho de bona manera. Tu i jo sabem que hi ha hagut decisions difícils, complexes, el que has dit que possiblement no s'hagin entenut en molts casos. Més que pensi que tens que saber valorar les causes i guardar més enllà aquelles decisions, independentment que no sigui així, que s'han d'obrir nous horitzons i oportunitats del país i jo s'assegura que un dia hi ha que també t'agrairan. A Marc i Amador, l'Amador començarem l'eu a massa en aquest partit, rebem que era carta al director del país, ja no sabeu, no vull contar que en Marc, que hem compartit l'organització de no sabeu d'actes en aquest partit. Els temes que ho hem dit, quan s'acaba aquesta etapa, Marc i jo ja ho hem empresa muntada perquè l'experiència ens ha servit de força. Juanito Riu i Juan Antonio Serrano, companys en l'Ajuntament. En Juanito comença a seguir el primer cop que jo ostentem càrrec públic, després aquest amb Juan Antonio. D'aquí m'he servit tota la paciència que aprení de Paco, del mèdic Lluís, ell i Josep saben que també ha estat una experiència interessant tant a llum. I abans que més ben va agrair a Joan, a Álvaro, a Clara, a Anna, a Vanessa, que és de l'organització d'aquest acte, de vídeos en parlarem d'en plus. Un moment de cava. Hi ha una teoria d'un analista divulgador que s'ha dit Simon Sinek, que no sé si ho coneixes, que s'ha dit la teoria del cercle d'or, que diu que la gent no compra aquello que venes, sinó que compra el per què et venes. I això me porta a respondre a la pregunta si se parlava de qui és Maria, per què Maria se presenta, ella setmana es presentava aquesta candidatura de guants militants d'Unitat d'Aran. Us diria que hi ha una decisió meditada, n'hi ha que m'han dit que era previsible, però meditada us puc dir que de totes maneres així ho so i no me'n penedisc de lo que s'ha dit en aquesta ha estat una legislatura molt complexa, sense dubte la més difícil de la nostra història recent, sense cap tipus de dubte. Ho hem estat al capdavant de les institucions, d'una pandèmia sanitària i una crisi social sense precedents. I acabament polític, més acabament pensi amb dignitat i veritat que en parlàvem no mai amb l'Amador precisament, de que
mecanisme molt lògic, psicològic, de s'ha de superar quan abans millor els moments dolents. Més, sense voler accedir-me en aquesta qüestió, que pensi que llibertat té que guardar per futur, més diria Benedetti, el olvido és parent de memòria. I cert, més pensi que també hi ha obligació nostra que el que cau és recuperar aquest desbrembe perquè precisament perquè no quede d'hores. Jo soc molt orgullosa del treball que hem fet al capdavant del Consell, d'en Paco, d'en Amador, d'en tots que hi heu estat. Els homes d'Unitat d'Aran també que han estat al capdavant dels ajuntaments i el que ho hem fet amb rigor i compromís, demostrant que hem capacitat de gestionar i afrontar reptes d'aquesta magnitud que ja us asseguri que en plus dels excel·lents resultats de les passades eleccions, l'endemà que ho parlés mos dits que així és més hauríem d'afrontar la pandèmia mundial, jo personalment encara seria corrent túnel injust. Per sort a les causes no se saben. Guardo també els companys del Consell, a Chicho, a Oriol, a Andreu, que també han compartit amb nosaltres aquesta crisi que coneixen perfectament el treball que hi ha hagut. Precisament aquesta crisi també el que ha d'impedir que poguéssim metre en marxa determinats projectes o polítiques que el país ha de resumir. De totes maneres, hi ha un motiu fonamental que jo m'he posat a presentar-me com a candidata, que és de consolidar l'autogovern aranès. I aquesta que sembla una frase molt manida, crec que és essencial, perquè l'autonomia, l'autogovern és l'única garantia que hem de poder comptar amb recursos i servicis públics que meritam i que ens permet també poder gestionar i decidir sobre el nostre territori. I aquesta és la clau del futur. En aquestes eleccions que arriben d'ací 99 dies, jo no les havia comptat, ara ja ho he anat baixant, els nostres hauran contrincants polítics, certament, més els verdaders adversaris són tots aquells reptes dels que ja ha parlat Paco així, dels que ho hem nomentat en vídeo, parlant d'adaptar-nos al canvi climàtic, parlant de diversificar l'economia, d'aquella transició energètica i de la gestió dels nostres boscos, amb aquest risc ja evident també en el d'Aran d'aquells incendis de sisena generació. Parlant de l'atenció a les persones que han d'estar al centre de les nostres polítiques, de retirar talent jovent, d'impulsar la innovació, de superviure la nostra llengua i la nostra cultura, que són l'única raó d'estar d'avui autogovern, ja que no se ens pot desbrembar. D'avui model de desenvolupament territorial sostenible, Miguel parlava de Jocs Olímpics, en un arter hem de parlar de sostenibilitat, és a dir, que la sostenibilitat no és un que hi ambiental, que també hi econòmica, que hi humana, que hi territorial, i que sense això no hi ha sostenibilitat possible. D'avui accés a l'habitatge, a un habitatge digne, i un dels grans reptes que hi ha al país. La gestió pública ja però també serà en el futur, el que ha dit Paco, la gestió de la incertesa. Aquesta incertesa no cau enganyar-se a vengut de quedar-se. Ens cal comprendre que aquests 2 anys que venguem de passar, 2 anys de llei, és el que ens han portat un canvi de paradigma que ens porta formes diferents de gestionar el públic. Que les causes hagin funcionat bé aquí ara no ens garanteix que a condada seguisquen funcionant bé. Deuem d'haver molt incert que arriba, pensi que hi ha 2 qüestions que ho hem d'haver clares. La primera és que ens cal haver humilitat de reconèixer que ens haurem de resum i ajustar alti i que hi de resum crear la societat en hilat que servisca precisament a vestir. Diria Bauman que són temps il·líquids, que vivim en una societat líquida on l'exercici de la política darrerament s'exerceix multiviatges a cop de tuit. I per això també no hi ha d'espàs, perquè jo me rebel·li contra aquesta manera d'entendre la política, perquè penso que és vital reivindicar la política en majúscules, una política que ha de tenir responsabilitat i solvència, que ha de fer sostut aquells valors de la convivència, de la tolerància i del respecte, que no són lloc a causa que la base de la democràcia.
sense aquerò no podem parlar de política, per aquerò jo militi en el partit, per aquerò militi en Unitat d'Aran, perquè al llarg d'aquests 40 anys en Unitat d'Aran estem definit aguesti valors i aguest compromís de dir amb tota la humilitat però també amb tota la contundència. Unitat d'Aran en aquests moments era l'única garantia que hi ha a Vall d'Aran per seguir progressant. Avui he vist la foto de Miguel Almansa, que ja no era amb Gatti, però Miguel estem dient que quan governa Unitat d'Aran la Vall d'Aran avança. I aquesta principi de frase que ho hem d'haver tutti molt present. Els homes que han vestit aquest partit han vestit també aquest país. Ara voleria també el petit rebrembre a tots aquells companys i companyes que han estat al capdavant dels municipis i que han treballat per aquest partit que ja no ens acompanyen, com a Leopoldo Bonillo, Ana Maria Tomàs, Javier Tous, Miguel Almansa, Manel Estrada o Antonio Sarlada, que han estat part també del nostre passat i del nostre futur. Ja acabi dient que jo no volia l'espai soleta, no soy jo, me trencaré la cana jo de Marc Càndid, més en tot cas d'aquesti de la mà d'altres persones, perquè Unitat d'Aran no és un partit personalista, no ha estat jamais, tampoc volem que en sigui, així hi ha un equip de gent presta a seguir governant el país i a governar el nou Aran, que segur que serà tal. No sé si aquella mainada que ho has vist aquí, poc se podia imaginar que ho seria així, dient-vos tot això, més pensi que jo a part d'era encara n'hi ha un bocinet d'aquella mainada, la dents de juny, xunyà com a tutti, que s'ho va a mi a part d'aquest mainatge que siguérem, que era que me permet també seguir il·lusionant-me pels causes, assumint nous reptes. Tots estem assajat, el que he dit en vídeo, de dar el millor de jo en tot aquello en el que m'he comprometut, repetisc el mateix que he dit en vídeo, jo no preni avui cap compromís nou. Referir-me que he hagut pendent tot el temps era el meu treball. Jo no sé què ens portarà el futur, però si acabarem amb la primera dels 3 o 3 anys, que la previsió ja no existís. Més el que us puc assegurar és que jo m'esforçaré a mantenir el compromís intacte, amb la mateixa lleialtat, humilitat i determinació que aquest en què ara. Com a digui a massa, amb els homes ennes sustut Paco ha dit, la Vall d'Aran, la sindicatura d'Aran hi ha irregularitat en el món de la política perquè hi ha hagut més ennes síndiques que síndics, més no són les síndiques que alcaldesses, que cossos en els ajuntaments, que és ennes d'enes pas, perquè si no la política la en els homes. Hi ha força important guàrdia estatal de Montanús, que hi ha les valentes que ha decidit haver la Paz, Vanessa, Rosa, tot és que d'alguna manera ja ho ets estat. Com a digui, que s'hagués hi en compromís a vivir amb tota la claretat d'aquest país, amb el partit, amb la gent de la Vall d'Aran, s'hajaré de tot estem, com ha dit la frase, amb els pes en terra i amb el cor en la mà. Gràcies. Un cop més, força gràcies a tots per la vostra assistència i ara ets convidat a un refrigeri on podem seguir parlant d'aquests 99 dies que queden per seguir avançant per ara. Gràcies a tots.